a davant va en Bin Laden i a darrere en George Bush. I aquí tenim el responsable en logística. A copi. I bueno, què creus, revés, esquerra o dreta? No surt en el mapa. Ostres. Esquerra. Bueno, algú té una moneda? Si l'orina va a l'esquerra, anirem a l'esquerra. Ah. Els equips científics, però creu, esquerra, cara, dreta. Va, vinga. Cara. Esquerra. Mira quines muntanyotes. Uah. Ah, bien. No? Bueno, aquí tenim... No dormo ja. Ara sí que preparen la feina, a veure si peu. Que som allí. I ha decidit anar a un walk. Bueno, senyors, volvem al cantó. A ver, Volvem a Marrakeix. dale caña. Joder. Bueno, tenim aquí el Xavi il·lusionat, molt professional, el xup-xup, i bueno, fa les 2 hores que estem dins aquesta pista i tot és així, pedrotes, muntanya, la pista que hem de fer i aquests nins aquí enmig. Oh, va. Bueno, ja l'has tret. Es queda una aigua? He parlat a lavabo, que no hi ha unes... Bueno. Aquí se veu... Rebe pujant la gran duna de Mesura. I és en xat. I nosaltres hem dormit. Allà, on aquelles jaimes. Des d'aquí dalt. Dunes, dunes, dunes. Humor amarillo. Total. Ya. Tiri.
però... Mamma Africa e son bolone dunia dunia son bolone. Ahora sí que es Jimi Hendrix. Metros, sus escalas. Pues sembla que anirem a l'infern. Viatge me n'emporto amb mi, aquest mecànic. Bueno, s'acabarà el viatge avui. Vale. I abans pujar per aquesta vall, aquesta pista. Aquestes curves. A punt de prendre davanter, enmig de les muntanyes, els pastors, les ovelles. Xavi, què penses d'això? Hòstia, és superautèntic. Té un pa brutal. Vos? Hem fet un té... Ja està, ja. I la Rena ha lligat amb els mecànics més joves. Tens molt d'èxit.